J.Arnaiz patrocina el informativo de Telesafor. La instal·lació de plaques solars reduirà en 100.000 euros a l'any la factura de la llum de l'Ajuntament de Gandia. El Museu de les Clarisses acull la mostra La matèria de l'art. L'Ajuntament de Gandia reduirà en 100 tones les emissions de CO2 i estalviarà a prop de 100.000 euros a l'any a la factura de la llum gràcies a la futura instal·lació de plaques solars a 3 edificis municipals. Un projecte que continua avançant després d'aprovar la Junta de Govern la licitació per col·locar-les a les teulades del Mercat del Prado, l'Urbalab i l'edifici municipal de la plaça del Tirant. L'import d'esta actuació té un cost de 250.000 euros, però el consistori ja ha demanat una subvenció a la conselleria que cobriria el 80% del cost, de manera que en un any la inversió estaria coberta. El govern local segueix en la seva aposta per millorar l'eficiència energètica i la generació d'energia verda, que impliquen alhora una reducció de la despesa en electricitat per a les arques municipals. El regidor d'Economia, Salvador Gregori, ha detallat que les instal·lacions tant de la plaça Tirant com del Mercat del Prado proveirien d'energia els edificis municipals de les dues zones, així com els dos pàrquings, el del Serpis i el del Prado. A més, l'excedent de la instal·lació de l'Urbalab serviria també per a subministrar energia a la Casa de la Marquesa. La cobertura del consum diurne en un lloc i l'altre pràcticament és del 100 i el 98%, la quota d'autoconsum és del 75%, l'estalvi anual en tonellades de CO2 unes 100 tonellades i l'estalvi anual a preus de 2021, quan encara no havia pujat, ara podeu multiplicar per 3, estem parlant d'uns 32.000 euros. Aquest és un dels passos per apostar per l'energia verda, però que tindrà continuïtat en el futur, pensat en els requisits de l'Agenda 2030. De fet, el regidor socialista ha avançat que el consistori estudia més projectes d'aquest tipus. Entre les alternatives destaca la possibilitat de col·locar més instal·lacions com aquestes al poliesportiu, el mercat d'abastiments o la biblioteca municipal gràcies als fons Next Generation o una col·laboració público-privada perquè arribi a tots els edificis públics de la ciutat. Però el pla més ambiciós és una instal·lació fotovoltaica de 3 megawatts a l'edifici del Consell dels Joves. També n'hi ha un altre projecte en marxa que no tardarem molt probablement en anunciar-lo junt a FAES, anem a participar probablement en la seva comunitat energètica local en el polígono Alcodar. I per una altra banda, hi ha un projecte en el que és l'Avinguda del Grau, des de lo que és el que era Gandia Televisió, el Consell dels Jovens, ara, fins al final, i probablement hi hagi una instal·lació fotovoltaica molt potent. El Museu de les Clarisses acull ja la mostra La matèria de l'art, una exposició que romandrà oberta al públic fins al mes de desembre. Una iniciativa que s'emmarca dins de les activitats programades per a la celebració de l'any jubilar en honor a Sant Francesc de Borja. Es tracta d'una mostra que possibilita veure alguna de les obres del patrimoni artístic que acull el monestir de Santa Clara, que fins ara no havien estat exposades. Obres com el retrat de Sant Francesc de Borja, de l'Escola de Valdés Leal, un llenç que forma ja part del patrimoni de la ciutat després d'haver estat adquirit pel consistori. Com a curiositat, la mostra no sols exposa les obres seleccionades, sinó que també s'hi veig l'interior de les mateixes gràcies a la utilització de radiografies, fotografies amb llum ultraviolada o imatges de reversos de les obres després de passar el filtre de diferents tipus de llums. Podran veure tots els ciutadans i tots els qui ens visiten. Especialment en aquesta exposició hi ha un fet destacable i és que hi ha un quadre de l'Escola de Valdés Leal, si no m'equivoque, que s'ha adquirit per part de l'Ajuntament de Gandia com a part del patrimoni que quedarà més enllà de la commemoració de l'any jubilar, un quadre del patró de Sant Francesc de Borja, d'una certa qualitat artística, d'un alt valor i que formarà part a partir d'aquest any jubilar del patrimoni de la ciutat. El director del Museu de Santa Clara, Joan Aliaga, s'ha referit a la mostra com una exposició en la qual s'ha tingut molta cura per a triar una xicoteta quantitat d'obres relacionades amb el Sant Patró. El treball està realitzat a les aules i els laboratoris de la Universitat Politècnica, en concret als departaments d'Història de l'Art i de Conservació i Restauració. En definitiva, aquesta exposició mostra els treballs de diagnòstic d'una manera divulgativa i aporta moltíssima informació de les obres als visitants. Fem els treballs de diagnòstica, d'estudi de les obres, es puguen mostrar a tots, no? D'una manera divulgativa.
Per tant, el que van a veure van a ser les obres originals acompanyades d'aquests estudis que hem estat fent. També el regidor de Cultura, Nahuel González, ha agraït a les clarisses la seva col·laboració per a posar en marxa esta mostra, i més encara durant aquests dies tan importants per a la cultura de Gandia, en els quals s'aprofita l'any jubilar per a posar en valor el patrimoni de la ciutat i presentar al mateix temps el Museu de Santa Clara com tot un referent en la Comunitat Valenciana. Estem en uns dies molt importants per a la cultura de Gandia. Ahir ho deia el propi alcalde en la inauguració també de l'exposició que ha fet a la Marquesa al Museu de Belles Arts, de que l'any jubilar servís també com a altaveu per recordar el nostre patrimoni, per valorar el que tenim. I ahir mateix el director del Museu de Belles Arts reconeixia aquest Museu de Santa Clara com un referent per les obres que té, i aquesta exposició fica encara més en valor el que significa el Museu de Santa Clara per a Gandia. La teledetecció de xarxes de pesca abandonades o perdudes i l'ús dels mejillons com a purificadors de l'aigua de la mar. Són dos nous projectes d'investigació que estan en marxa amb la implicació de la Confraria de Pescadors de Gandia, el Grup d'Acció Local Pesquera Gandia Albufera i el Campus Universitari de Gandia. La teledetecció de xarxes de pesca és un projecte que pretén posar solució al problema que suposen aquestes xarxes que, després de perdre's o ser abandonades, continuen en la mar i són una mort segura per a aquelles espècies que es queden atrapades en elles. Amb la teledetecció es facilita el fet de localitzar-les i extraure-les de la mar. I altres dels projectes d'investigació en marxa planteja l'ús del mejilló com a element purificador de les aigües de la mar. Els moluscos viuen filtrant l'aigua i en la nostra costa bona part dels vessaments de les aigües residuals van a parar a la mar, el que provoca esgotament de l'oxigen i mort dels organismes, i el sistema va empobrint-se. I a poblacions de moluscos es retira eixa matèria orgànica que li ha permès créixer. La investigació segueix en marxa per a concretar el sistema de crear aquestes poblacions de mejillons com a purificadors de l'aigua de la mar. Èxit de la quinzena de la Cigala de Gandia i una campanya d'estiu positiva i un mes de setembre que segueix sent bo per al sector de l'hostaleria. Eixe és el balanç que ens fan els professionals des de Destí Safor, Associació d'Empresaris d'Hostaleria de la Comarca. Un balanç positiu del treball durant els dos mesos forts d'estiu, encara que, com assegura el president de Destí Safor, José Manuel Navarro, setembre és un mes en el qual continuen tenint molta clientela en bars i restaurants. Un mes que aprofita moltes persones per a seguir disfrutant de bons menús en un ambient més tranquil, amb menys aglomeració que durant juliol i agost. I setembre és elegit per moltes persones que busquen rutes gastronòmiques i veuen en Gandia una bona opció. I balanç també positiu de la quinzena de la Cigala de Gandia, que va finalitzar divendres passat. Ha estat un verdader èxit. És més, ha estat una de les campanyes de Destí Safor que millor resultat ha donat. Una quinzena de la Cigala de Gandia que tornarà el pròxim any amb més plats que ens tornaran a sorprendre i que podrem tastar en els bars i restaurants associats, tots amb la Cigala de Gandia com a ingredient base. Xeresa ha aconseguit de la Conselleria d'Agricultura una subvenció per al tractament i el control de la plaga del cotonet en els cítrics del terme municipal. Es tracta d'una plaga que està posant en perill el cultiu dels tarongers i contra la qual s'estan posant en marxa iniciatives que traten d'acabar amb la seva expansió i gravetat. Després de la solta de depredadors i el seguiment realitzat quan ja ha passat un any de la lluita contra la plaga, s'ha comprovat que encara algunes zones del municipi estaven afectades pel cotonet, mentre que en altres no apareixia. És per això que s'ha procedit a realitzar un tractament per a aquestes àrees específiques i que no es converteixen en reservoris, ja que des d'ací es podria produir un contagi posterior a altres plantacions de cítrics pròximes. El Club de Futbol Gandia ha aconseguit sumar els seus tres primers punts en tercera ref en la retornada de la competició nacional al Guillermo Laue. Els d'Adrià Ferrandis aconseguien vèncer amb rotunditat per 2-0 front al Club Esportiu Castelló B amb gols amb sabor de la Safor de Mauro Melo i Pere Marco. En la primera meitat començava amb domini blanc i blau, sobretot per la banda dreta, amb un Javi Berenguer molt incisiu i constant en busca del gol, però sense fortuna. Vàries oportunitats van tindre els de Ferrandis en uns primers 45 minuts on
donava la sensació que el gol arribaria sobretot per mereixement, però no va ser així. Ja a la segona meitat el conjunt blanquiblau va tindre més fortuna i en els primers minuts una contra ben portada per Mauro Melo anotava el primer gol al minut 49. Després d'uns minuts de desconnexió dels de Ferrandis i després de fer també els 5 canvis permesos, de nou la connexió de la Safor va fer ampliar el marcador. Una contraportada per Salva Martí per la banda esquerra deixava sol a Pere Marco per anotar a plaer el 2-0 definitiu. Primers 3 punts, pues, del Club de Futbol Gandia front a la seua afició, que esta vegada sí responia i deixava un Guillermo Lagüe amb una grandíssima ambientació. El proper partit serà el dissabte 24 a les 16:30 hores front al Patacona Club de Futbol a domicili. Hernández ha patrocinado el informativo de Telesafor.